Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Hola i benvinguts una setmana més a la banqueta d'Olot Televisió. La Unió Esportiva Olot porta una volta sencera sense conèixer el que és la derrota. 19 partits de forma consecutiva on cap equip ha pogut superar la Unió Esportiva Olot. Un fet que demostra el gran treball que està portant a terme Ramon Maria Calderé i la seva plantilla. Però que l'eufòria no ens faci traïdors. Hem de tenir en compte que el darrer partit contra la Pobla de Mafumet, que va acabar amb 0-0, no va ser el millor partit de la temporada dels olotins, on es van veure clarament superats en el joc pels tarragonins. I també hem de tenir en compte que en les tres darreres jornades els olotins han tingut complicacions davant els seus rivals. Es nota que en aquest moment del curs potser no estan tan frescos com darrerament. De totes maneres, els resultats són positius i per alguna cosa havia de servir tenir coixí per afrontar aquests moments complicats. Esperem, però, que l'Olot torni a recuperar de seguida la via de la victòria després d'aquests dos empats consecutius i podem estar una volta sencera més aconseguint celebrar doncs, els bons resultats d'aquesta Unió Esportiva Olot. Avui a la banqueta els parlarem de tots aquests temes. Avui a la banqueta repassarem tots els detalls del partit entre l'Olot i la Pobla de Mafumet. Per primer cop a la temporada, els de Calderé van acabar un partit amb empat a 0 al marcador. Tot i que la Pobla va ser superior, els olotins van resistir les embestides per acabar sumant una volta sencera sense perdre cap partit. Hem estat a diversos partits i tots han acabat amb un resultat força positiu pels interessos garrotxins. En hoquei, l'Olot va demostrar la seva fusta per aconseguir un empat valuós contra el Sentmenat. En rugbi, el Garrotxa Banyoles va passar per sobre del Barça B i el Bosc de Tosca es manté líder de segona catalana després de guanyar per la mínima a un difícil Camprodon. I avui tindrem un moment per parlar amb Joan Fàbrega, expresident del Club Patinatge Artístic Olot. L'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport va reconèixer la seva tasca al capdavant de l'entitat olotina, un guardó totalment justificat. Acompanyi'ns per viure de nou tot l'esport garrotxí, com sempre, asseguts a la banqueta. El proper 14 de maig tindrà lloc la marxa cicloturista Terra de Remences, que compleix la seva 20a edició. Però si volen participar, no hi són a temps. I és que la Terra de Remences ha hagut de tancar, com ja és habitual en els darrers anys, el període d'inscripcions amb aquestes 2.500 places obertes per inscriure's que van sortir a la venda el passat dimecres i que 24 hores després, amb només 24 hores, doncs van quedar totalment esgotades. Per tant, en aquesta 20a edició de la Terra de Remences hi haurà més de 3.000 participants segurs. Tot i això, encara s'obre una mica la llista als participants dels últims anys, però que no han sigut a temps d'apuntar-se en aquesta ocasió i també s'habilita una llista d'espera per si hi ha alguna baixa d'última hora per a participar en aquesta marxa cicloturista, una de les millors de tot l'estat espanyol, que té dos recorreguts de 95 i 175 quilòmetres. Recordem que els beneficis de la marxa cicloturista Terra de Remences, que compleix la seva 20a edició, aniran a la Fundació Oncolliga Girona, a Càritas Garrotxa o a la Fundació Noel, entre altres. És l'hora de parlar de la Unió Esportiva Olot i de la gran gesta que va aconseguir aquest diumenge
Després d'empatar 0 contra la Pobla de Mafumet, va complir una volta sencera sense conèixer el que és la derrota. Però no va fer-ho de la millor manera, perquè el rival, la Pobla de Mafumet, va ser superior als olotins. Avui parlarem del partit de l'Olot amb Paco Quicios. Paco, benvingut de nou a la banqueta. Bon dia. Feia temps que no venies, eh? Sí, feia temps, però també han de venir els companys. Oh, i tant que sí. De totes maneres, el partit que vam veure aquest diumenge no va ser gaire bo per l'Olot. No gaire bo. És que ja portem dos o tres partits que no fem gaire bé, perquè els segueixo tots, vaig anar a Figueres, els dos que van fer aquí, tampoc va ser... No sé què ens passa, que ens costa. Els hi falta una mica de frescura, i davant d'un equip tan fresc i tan jove, com podríem dir, que és la Pobla de Mafumet, van patir més complicacions del compte. Sí, van patir, ja ho van dir-ho, que patiria, jo sempre ho he dit tota la setmana. I ahir al dematí vaig estar amb en Ramon, Calderet, parlant. I vam estar parlant de que aquests nois els donien molta feina. Dic, això, tingues poc compte, que els donaven molta feina. Perquè són molt joves, tenen una edat de 22 anys, m'entens? I això influeix molt, també. Un equip molt jove, anem a veure les complicacions que va presentar la Pobla de Mafumet contra la Unió Esportiva Olot. Això són les imatges d'aquest inici del partit. Saltaven els dos equips al terreny de joc, les salutacions de cortesia inicials. És el primer empat a zero que l'Olot suma aquesta temporada. Abans d'iniciar el partit, però, minut de silenci en memòria de Xavi Fabregó, un minut de silenci molt sentit, tant pel que és la família de la Unió Esportiva Olot com molt especialment pels exjugadors que estaven situats per aquest homenatge, doncs, a la zona de la grada. Sí, és un noi que l'estimava molt, havia jugat amb l'Olot molts anys, amb el Girona, Figueres. És un noi que era molt trempat i esclar, es mereix això i més. Es mereix aquest homenatge. Ara veiem Micaló, que entrava en l'11 inicial. Micaló, que no acaba de tenir sort amb la Unió Esportiva Olot. I aquest és el primer avís de la Pobla de Mafumet a través de Roger Bonet, que feia aquest cop de cap, l'ex de l'Olot, i que aquí no vàrem poder veure cap minut, podríem dir-ne. I Ginard, que ja va mostrar la seva primera aturada del que seria potser el millor partit que ha disputat fins al moment amb la Unió Esportiva Olot. A l'inici del partit es va notar aquesta bona connexió que hi ha entre Sergio Álvarez i Marc Mas en dues ocasions, la primera que no acaben de rematar del tot, però aquesta efervescència inicial que semblava, doncs, que no van acabar de concretar les jugades, doncs es va perdre amb el pas dels minuts. Aquí veiem un altre cop com Marc Mas no arriba a aquesta bona assistència llançada per Quique Sánchez, el porter de la Pobla de Mafumet, i arribaria abans. I això són els instants finals de la primera meitat. La Pobla de Mafumet tocava i tocava, però no havia arribat amb claredat a la porteria de Ginard. I primer tenim aquesta ocasió, múltiple ocasió, que José Martínez va haver de salvar a la línia de gol, després també de la mà que va treure Ginard a la centrada de xut de Roger Bruguer. Aquesta acció encara s'acabaria amb aquesta oportunitat que passa fregant el pal de la porteria defensada de Ginard, i aquí tot l'estadi va patir. Sí, i fixa't que aquesta mateixa jugada ha passat dues vegades. Ara, a la primera part, i al final de la segona, aquí a la porteria de dalt, ja ho veurem. Ara ho veurem tot seguit. Doncs, abans de res, una altra aturada de Ginard amb una jugada invalidada per fora de joc, que no sé si era fora de joc o no, però molt bona mà de Ginard, i el capità Abel Soler, que marxava del terreny de joc una mica molest. Sí, però ho ha de comprendre. No sé si era pel canvi o per com es desenvolupava el partit, perquè la Pobla de Mafumet estava sent superior. Blázquez ho va tornar a intentar com a Figueres, quasi li torna a sortir bé, però el porter va ser capaç de treure aquesta pilota de l'escaire dret. I Micaló, que s'ha de retirar lesionat, de totes maneres, sembla ser que no té res. Això és l'oportunitat més clara de la Unió. Sí, però és fora de joc molt clar. Que Línier, com no està ben col·locant, doncs a l'Uri se li marxa. Però la pilota i al final no pot poder xutar. Sí, però un pam no arriba, li surt el porter i... És la més clara que va tenir la Unió Esportiva Olot. És l'única que vam tenir. I ara veiem el penal que reclamava la Pobla de Mafumet, una acció que va fer enfurismar a la banqueta del filial tarragoní i que posteriorment analitzarem amb en Paco. Però és que la Pobla estava totalment abocada a la porteria de Ginard, i aquesta és una mà magnífica, una de les aturades de la temporada, podríem dir-ne. Hi ha una segona mà, no la podem veure tan bé des de la nostra posició, però Ginard torna a salvar aquesta. Torna a salvar, sí.
Ahir va estar molt bé el porter de l'Olot, eh? Mira. Veiem aquí la repetició, com la treu, gran reflex de Ginari, més a més posant la mà ferma per rebutjar aquesta pilota. Una de les coses més difícils és aquesta combinació entre agilitat... Sí, perquè estàs tapat pels jugadors i és molt difícil aquestes pilotes, eh? Bé, el partit acaba amb aquest 0-0, el primer 0-0, com diem, del que portem de temporada, fins al moment quan la Unió Esportiva Olot no havia marcat un gol, havia acabat perdent el partit. Ha passat en les dues úniques derrotes en el que portem de temporada i es va repetir en aquest partit contra la Pobla de Mafumet, però afortunadament en vàrem poder rascar un punt per la Unió Esportiva Olot. Anem a escoltar la valoració que feien postpartit els entrenadors tant de la Pobla de Mafumet com de l'Olot. Lo justo hubiera sido llevarnos los tres puntos de acá por las ocasiones tan claras que hemos tenido y por el empujón en el área que no se ha pitado. Yo creo que continuando con esta dinámica, este ritmo de juego y esta manera de jugar, nosotros tendremos mucho más partidos para sacar adelante. Estoy convencidísimo. Si en campo del líder fuimos capaces de hacer esto, es para estar orgullosos. Felicitar el rival, sí senyor, tenen que ser senyors, ja ho van fer allí, ho han tornat a fer avui. M'estranya que li portem, no sé, 20 no sé quants punts. M'estranya molt, però amb el que és el partit d'avui, felicitar-los, sí. Ha hagut un partit que hem tingut alguna ocasió, la de l'Uri Santos que se li ha anat, ells també, vull dir, podíem haver, amb aquella jugada, podíem haver fet alguna més, i al final, felicitar el Xavi Guinart perquè ha fet un parell d'intervencions, sincerament, molt, molt, molt franques i molt bones pel bé de l'equip i almenys assolir aquest empat. Els dos entrenadors admetent la superioritat de la Pobla de Mafumet. No hi ha res a dir amb el que diuen. Potser aquesta acció del penal, que no acaba de quedar clara, que el Martín Posse reclamava. Sí, perquè del puesto que estava jo, que més o menys estava allà on estaves tu, la tribuna, no ho vaig veure clar. Però l'altre van ser superior a ells, la primera part i la segona. En tot cas, anem a veure aquesta acció del penal, de l'hipotètic penal. És Roger Bonet que fa aquesta assistència cap al migcampista, aquest xat tan bo. I Ivan Vidal, doncs, queda emparedat, podríem dir, com si fos un entrepà entre aquí els dos futbolistes. Tant Vigues com... I a més li posa el peu. En Benús? En Benús posa el peu, sí. I toca la pilota o toca el jugador? I toca el jugador, per mi. Sí, podria haver estat penal. Sí, i més, l'àrbitre estava allà al costat. No sé com és que no... En tot cas va com va, a vegades en xiulen a favor, sí, a vegades en xiulen en contra, això no ens sempre... podem pas centrar en no, aquestes... No, i millor per nosaltres. El que és un dels jugadors destacats del partit d'aquest diumenge va ser el porter de la Unió Esportiva Olot, com deia Ramon Maria Calderé. Xavi Ginart, avui li dediquem la figura de la jornada. I és que va fer un partidàs autèntic, eh? O sigui... Sí, ahir va estar... De bon començament. Traient aquesta mà, anirem veient diverses accions al llarg del partit. D'aquelles accions que l'aficionat... Surt content del porter que té, perquè al començament de temporada no teníem gaire clar com ens aniria la porteria. Ha fet alguns fallets que ens ha costat un gol, eh? Com el dia, no me'n recordo quin dia, va fallar molt i... Però no, ahir... No, però és aquells porters que dona seguretat. Sí, perquè, home. A l'Unió Esportiva Olot. Tant Ginart com Quintana són dos porters que es mereixen... Que tant un com l'altre pot ser titular. I aquesta és la gran acció, aquesta. La gran aturada que va certificar aquest 0-0 definitiu. La tornem a veure repetida perquè val la pena, perquè sempre ens fixem molt en els gols, però a vegades doncs, aquest treball del porter és autèntic. És una mà magnífica. Magnífica. I bé, i amb el partit de la Unió Esportiva Olot, aquest empat contra la Pobla de Mafumet, es compleix una volta sencera sense perdre, una cosa que no havia aconseguit mai l'Olot a la tercera divisió. Com ho valores tu, Paco? Home, molt positivament, perquè costa, eh? Tota una primera volta no perdre cap partit, és mèrit, eh? I això és mèrit dels jugadors, perquè ho van fent bé, i mira, però jo per mi, que aquesta categoria no tenim rival, per dir-te les coses. L'únic que es pot donar feina és el Parlada, perquè hi ha el tercer... Encara no es pot donar feina, bueno, a final de temporada. Ja, però fixa't els altres. El tercer li portem 12 punts, al quart, 17. Aquesta lliga és del Olot i
i Peralada. En tot cas, cal anar molt enrere per recordar l'última derrota de la Unió Esportiva Olot, que precisament va ser contra la Pobla de Mafumet. Va ser una derrota per 2-0. Aquestes són les imatges d'aquell partit. Això són imatges de quan encara, no direm pas que avui sigui un dia fred, però aquí encara teníem força calor. És el passat 2 d'octubre a Tarragona. Estaves a la Pobla. Un partit complicat també, sí. Amb molta empenta també dels jugadors. Veiem la porteria defensada per Quintanes. Ara no recordo si havia arribat a debutar Ginart a la porteria olotina. O sigui, era allà sentat a nosaltres. Han passat moltes coses al llarg d'aquest temps. Anem a repassar els resultats de la jornada a la tercera divisió. Són aquests: Unió Esportiva Olot 0, Pobla de Mafumet 0, Sant Feliuenc 0, Castelldefels 1, Júpiter 1, Europa 2, Escot 2, Vilassar de Mar 0, Palamós 1, Granollers 0, Vilafranca 2, Cerdanyola 3, Sabadell B 1, Sant Andreu 2, La Jonquera 0, Terrassa 1, Manlleu 0, Figueres 0 i Peralada 2, Muntanyesa 0. A la classificació, l'Olot és líder amb 58 punts, el Peralada torna a retallar aquesta jornada i ja el tenim a 4 punts amb 54. Escó es posa per primer cop a la temporada a la tercera posició, en 46. El Vilafranca cau a la quarta posició, en 44, i ha de vigilar perquè el Terrassa apreta per darrere amb 41 punts en el cinquè lloc. Tanca la classificació, Castelldefels amb 24, Júpiter amb 21 i Sabadell B amb 21. Fins a la Pobla on està allà, i ja veuràs que entrarà al playoff aquest nois. Els de la Pobla de Mafumet. Sí. Ja. Deixarem aquí, Paco, però jo ho veig complicat, eh? Amb Terrassa, Vilafranca, Escó... Al final de temporada ja parlarem. Ja en tornem a parlar. Ja bé, en tot cas, és l'hora de repassar els gols de la jornada d'aquesta tercera divisió. I comencem el partit entre el Sant Feliuenc i el Castelldefels. Error del Sant Feliuenc, que deixa la pilota franca perquè Òscar García, al minut 34, marqués el 0-1 definitiu. Un resultat que permet al Castelldefels lluitar per sortir d'aquesta zona de descens de la tercera divisió. Ens anem fins a la Costa Brava, al camp del Palamós. El Palamós va poder guanyar a un Granollers que venia acumulant bons resultats darrerament. 1-0 a favor dels groc i blaus, marcat per Narcís Barrera al minut 62. I un equip que sempre demostra que té mala sort és el Júpiter. Ah, sí. No hi ha manera, entre gols en pròpia porta, etcètera, etcètera. Ara en veurem un que podria ser còmic, però la mala situació del Júpiter, és que és gairebé de riure, aquest gol en pròpia porta de Rafael Murillo al minut 20. L'hem posat repetit perquè pretén ser una sessió al porter, però és que és impossible. Això sí, el Júpiter marca un golaç gràcies a Àlex Prat al minut 74. El primer gol el marcava Xavi Civil al minut 2 de partit. Ens anem a l'Alt Empordà, partit entre la Jonquera i el Terrassa, com sempre. Costa molt marcar a la Jonquera, però ho van fer de corna directa. No podem veure el llançament del córner, però va ser Raúl, al minut 47, que marcava de corna directa en aquest partit contra la Jonquera, que va acabar, com és habitual, 1-0, 0-1, aquest cas 0-1. Partit Peralada-Muntanyesa, 2-0, favorable al Peralada, que retalla distàncies. Sembla haver deixat enrere aquesta mala ratxa que va passar. Tenia un rival complicat com era la Muntanyesa. El primer gol el va marcar Boniquet al minut 6 i Pablo Carbonell sentenciava al minut 81 de partit. I la sorpresa de la jornada seria en aquest partit el Vilafranca-Cerdanyola. El Vilafranca, atenció, porta 11 partits, dels últims 11 partits, només ha aconseguit una victòria. I els altres partits ha perdut en 3 ocasions, comptant aquesta, i tot l'altre han estat empats, cosa que fa que estigui baixant en picat a la classificació. Vigilen la Cerdanyola perquè aquests serveis de banda va marcar 2 gols d'aquesta manera, amb aquests serveis de banda. Acabem de veure l'1-2, marcat per Dani Martí al minut 50 de joc. I un altre. Obria el marcador Adai pel Vilafranca, empatava també Dani Martí pel Cerdanyola. Adai posava al minut 85, el 2-2, però atenció, servei de banda, jugada enrevessada dins l'àrea, i Alan González en el descompte feia el 2-3 definitiu. Vigilin perquè el Cerdanyola és el proper rival de la Unió Esportiva Olot. I un camp petit. I és un camp petit, s'ha de tenir en compte, donat per aquestes jugades d'estratègia. Sí. Per tant, s'ha de vigilar. I s'ha de vigilar perquè aquests partits que semblen que ho tenim fet, costa molt, eh? I més, us trobarem un camp molt petit.
que ells ho tenen molt dominat. I afinem. Ha d'afinar bé també amb l'alineació. Sí, també, bé, clar. Per mirar de contrarrestar aquestes possibles sí. jugades. El partit serà a les 12 del migdia del proper diumenge, dia 26 de febrer. I, per tant, tota aquella afició de l'Olot que vulgui acompanyar l'equip ja té una cita el proper diumenge a l'estadi municipal de Cerdanyola del Vallès per veure aquest partit entre el Cerdanyola i la Unió Esportiva Olot. Paco Quicios, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest repàs. Gràcies a tu. Ens veiem properament. I ens veurem. El club hoquei Olot bé sensible rebia aquest passat dissabte un rival complicat de la part alta de la classificació de la Nacional Catalana, el Sentmenat. Al final, l'hoquei Olot va treure el seu orgull per empatar un partit complicat contra el Sentmenat. Resultat final 3-3. El club patí hoquei Olot va mostrar de nou de quina pasta està fet i va saber empatar un partit que se li havia complicat de mala manera. Els garrotxins van aconseguir el 3-3 a falta de poc per al final i sumen un punt d'or per la salvació. I això que tot havia començat realment bé per als locals. Els de groc van proposar atacs lents, molt mastegats, que dificultaven que el Sentmenat entrés en ritme de partit. Amb aquesta consigna, l'Olot va aconseguir posar-se per davant. No només un cop, sinó dos. El 2-0 que reflectia el marcador va donar tranquil·litat als locals per poc temps. I és que no va trigar gaire el Sentmenat a confirmar que no havien vingut a la Garrotxa per l'Olot per dos. Els del Vallès Occidental van retallar diferències i abans del descans van aconseguir l'empat. El partit tornava a començar. Ells han plantejat un partit molt lent en atac, esperant els nostres errors. Han fet molts passius i ens ha costat moltíssim entrar en joc. És a dir, poder dels últims partits ens faltava una mica d'electricitat, ens faltava una mica de xispa. Amb el 2-0 se'ns posa el partit una mica complicat, però bueno, fem el 2-1. Fem el 2-2 i ens anem a la mitja part amb el 2-2 i amb una sèrie de faltes en contra que ells en tenien 6 i nosaltres 2. Llàstima que cap a la segona part hem arribat a 9 i això ens ha condicionat els minuts finals. I a la represa es va acabar de confirmar la tragèdia. El Sentmenat es va posar per davant i l'Olot va veure com el rellotge començava a córrer en la seva contra. A partir d'aquí el partit es va endurir i els visitants anaven esgarrapant minuts al marcador electrònic. No va ser fins a falta de 5 minuts que els olotins van decidir anar amb tot contra la porteria visitant. El partit es va convertir en una anada i tornada i tots dos equips van tenir oportunitats per fer el seu gol. La sort va caure del costat garrotxí. Un xut llunyà va caure als peus dels locals, que no van fallar. Era l'empat a 3 i l'equip es veia amb forces per intentar remuntar. Bueno, sí, penso que tot el que suma és positiu. L'equip ha tingut una reacció bona, tot i que ens hem ficat per davant, ens hem trobat que ens han empatat, després hem anat per darrere del marcador i al final pues, l'actitud de sempre ens ha portat a remuntar una vegada més i penso que ens emportem un resultat just pels mèrits que hem fet. O sigui, jo penso que teníem el partit amb un 2-0 que el teníem controlat, amb dues jugades desafortunades ens han empatat i després hem començat la segona part que ells s'han ficat per davant i hem sabut patir i jo penso que ha faltat que l'àrbitre ens pités la desena falta que podia haver desfer l'empat, no? Em quedo amb que l'equip està treballant molt bé, em quedo amb que cada setmana pues, ens emportem algun punt d'alguna pista o altra i em quedo amb que potser el treball i el sacrifici que fem no està recompensat amb els punts que ens tocaria portar. El marcador, però, no es va moure. El partit va seguir posant-se brut, amb faltes i cops per part dels dos conjunts, i això no va afavorir que els equips tinguessin gaires ocasions per desnivellar el marcador. Al final, empat a 3 que sap a glòria. Doncs amb aquest resultat, la classificació queda d'aquesta manera. El Noia segueix líder de la Nacional Catalana en 44 punts, el Taradell segon en 41, i l'hoquei Olot el trobem en aquesta desena posició amb 25 punts. Apartat ja amb 5 punts de diferència respecte a la zona de descens que marca el Ripoll, en aquests moments amb 20 punts. I seguim amb hoquei perquè aquest passat cap de setmana també vam poder gaudir dels gols dels garrotxins que juguen al Club Patí Manlleu. Malauradament, tant Marc Prat com Maniol Mangas no van poder guanyar el seu partit contra el Lloret, que va acabar amb 3-3. Aquí veiem, per exemple, el primer gol de Marc Prat, de penal, al minut 14 de partit. S'havien avançat els lloretencs. I després, gràcies a aquest 2-1, Daniel Mangas es posaven al capdavant del marcador. L'avantatge l'ampliarien amb un 3-1 marcat per Marc Prat al minut 28. Malauradament,
El resultat els segueix deixant com a coers d'aquesta classificació. I anem al món del rugbi perquè volíem veure l'estat de forma del Garrotxa Banyoles i ens el va demostrar excel·lent. Va apallissar el Barça B per 26-0. L'estadi municipal d'atletisme de Sant Roc va acollir la jornada 6 de Primera Catalana, la qual va enfrontar el Garrotxa Banyoles Rugbi amb el Futbol Club Barcelona Rugbi B. Els locals van marcar el ritme del partit i als 5 minuts es van avançar al marcador, aprofitant que la defensa rival se li va escapar la pilota. Amb la corresponent transformació, el Garrotxa Banyoles Rugbi liderava el partit per 7-0. I el marcador no es mouria més en la primera meitat, en part gràcies a la defensa del Barça que va frenar l'atac dels garrotxins. A la segona meitat els garrotxins seguirien dominant, però els visitants es van poder posar el partit amb un tirapals que no van convertir. El Garrotxa Banyoles Rugbi ho va aprofitar i al minut 56 completaven un assaig que comportava el 12-0. En aquest cas, però, erraven la transformació. Els locals no van baixar el ritme i els 63 sentenciaven el partit amb un assaig que significava el 17-0. A més, el Garrotxa Banyoles anotaria també la transformació, sumant a 19 els punts dels locals. Amb el partit sentenciat, el Barça va baixar els braços i el Garrotxa Banyoles Rugbi, a 5 minuts pel final, anotava el 24-0 amb un eslàlom de Simon Puig. I altre cop transformaria el tir a pals deixant un marcador final de 26-0. Per mi està molt clar, vull dir, han estat superiors en totes les facetes a nosaltres. No ens han deixat en cap moment fer el nostre joc, vull dir, ho han plantejat molt bé, nosaltres anem molt bé a la mà, el camp també estava molt pesat i bàsicament ha estat això, vull dir, no s'han arrugat ni un moment, vull dir, nosaltres hem plantat tota la carga que hem pogut, però ens han estat superiors. Bueno, un molt bon partit, la veritat, tenim ganes ja de jugar bé a casa, avui ho hem pogut fer. Estem contents perquè el Barça sempre és un equip que planta molta cara, han jugat molt bé el seu joc, hem sabut aguantar els moments de defensa, hem sigut ordenats, per tant, molt content. I després nosaltres teníem també realment una bona superioritat física respecte a ells i ho hem aprofitat amb unes bones fases estàtiques que ens han donat unes bones pilotes per jugar fora. Hem creat bon joc i hem acabat guanyant en bonus, que era l'objectiu del partit. Un molt bon resultat pel Garrotxa Banyoles Rugbi, que el manté en la meitat alta de la classificació i que demostra que quan compta amb tots els seus efectius és un rival difícil de batre. I a la classificació, després d'aquesta victòria del Garrotxa Banyoles per 26-0 davant del Barça B, el Garrotxa Banyoles queda en sisena posició amb 17 punts, just per darrere precisament del Barça B, que en té 19. El líder és el Manresa amb 28 punts. Joan Fabra, que va ser president del Club de Patinatge Artístic Olot de l'any 2011 fins al 2015. Aquest 2017, però, ha rebut un nou guardó a la seva trajectòria. Es tracta del premi a millor dirigent del Club de l'any a Catalunya, atorgat per la Junta Directiva de l'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport. Podem veure el diploma que va aconseguir Joan Fàbrega aquí a les seves pantalles. Com que sempre ens agrada tornar a convidar amics aquí al plató de la banqueta, hem decidit convidar Joan Fàbrega amb motiu d'aquest reconeixement. Joan Fàbrega, benvingut de nou al plató. Moltes gràcies. Primer de tot, en perspectiva, què representa que t'atorguin aquest diploma? Home, jo veig com un orgull, no? Un orgull a la feina que vam desenvolupar tant jo com la junta directiva que presidia, no? És una feina, tot aquest treball durant tots aquests anys, i penso que, bueno, que està bé, no? Que hi hagi associacions com la de dirigents de l'esport que vetllin per la feina dels dirigents, no? Estàs satisfet de la feina feta? Sí, jo penso que sí. De fet, ho comento molt sovint, i és que en 4 anys em va tocar, doncs, de portar 3 vegades l'equip fora d'Europa, no? I això va ser un desgast per la junta que presidia, però un cop es va poder aconseguir, la veritat que també un orgull, no? Per què? Això era el més complicat, aquests desplaçaments
que us posaven en complicacions, perquè evidentment no és fàcil despassar un grup tan nombrós de gent a l'estranger. Això era de lo més costós. Sí, el complicat és aconseguir els recursos per poder portar l'equip en aquests mundials tan llunyans, no? I és que, a més, no donaven temps de reposar, no? Sortíem de Nova Zelanda, ens va aparèixer Taipei, després va venir Reus, després va venir Cali... Clar, que tenies és un altre punt d'Europa, sí, no? Sí. No, no. I esclar, nosaltres en el destacar havíem de multiplicar per 27, no? 25 esportistes i dos tècnics. I esclar, els números es disparen, no? Quan has de travessar l'Atlàntic. Què en guardes d'aquella etapa? Perquè destaques el treball no només teu, sinó que consideres el diploma com una extensió a tota la junta directiva que era en aquell moment al capdavant del CP Olot. Què en guardes d'aquesta etapa? Home, molt bons records, no? I molts amics. Vam viure una etapa, diria, esplendorosa del club, com les que ja ens tenia acostumats, però a més vam viure i veure moltes coses interessants que evidentment no oblidaré mai, no? Va rebre el premi el passat divendres. Què cal valorar dels dirigents esportius? Home, cal valorar l'honestitat i que serveixin l'esport i no se serveixin de l'esport, no? L'esport és una cosa que ha de ser honesta, ha de ser humil, i amb aquesta humilitat has de passejar per tot el món, no? Si llavors els premis arriben, doncs, bueno, agraït i bueno, convençut de que ho vàrem fer. Vam fer el que havíem de fer, vaja. Dius que serveixin a l'esport i no que serveixin de l'esport. De què creus que n'hi ha més en el món de l'esport? De la primera categoria o de la segona? Jo crec que per sort n'hi ha més de la primera categoria, no? Hi ha molta gent que serveix a l'esport, amb entitats, evidentment, petites, que en el dia a dia, si no fos per aquesta gent, doncs aquestes entitats haurien de desaparèixer, no? Una entitat com el Club Patinatge Artístic Olot, no té cap directiu que cobri per la feina que fa, perquè si hagués de pagar els directius, evidentment, no seria una entitat que no seria viable, no? Vas deixar de ser president el desembre del 2015, i de totes maneres el Club de Patinatge Artístic Olot ha seguit mantenint un bon ritme. T'hem vist, a més, seguint l'equip diversos campionats que s'han anat celebrant al llarg de tot aquest temps. Aquest any hem vist, per exemple, una nova coreografia del grup A, del Soc Innocent, que ja s'ha proclamat campió català de grups de show. Com veus el moment actual del Club de Patinatge Artístic Olot? Ara mateix ho veig molt i molt bé, no? Veig que tenim, com sempre, el millor tècnic del món, i això fa que els altres equips que ens poden batre, en aquest cas tenim els rivals més grans, que són els catalans, i després dels catalans són els italians, no? Hem guanyat ja el Campionat de Catalunya, vol dir que ja només ens queda anar a l'europeu i guanyar els italians. Si fem aquest pas, vol dir que el Mundial, si no hi ha cap errada en l'execució de la coreografia, quasi podem assegurar que tindrem un altre Mundial, no? Hem de veure els italians quines coreografies porten. De fet, sempre n'hi ha algun que a vegades ens sorprèn, però haurem d'esperar, doncs... jo penso que aquesta coreografia és molt i molt bona, que té molta força, com les que ens ve acostumats en Ricard últimament, i que costarà que hi hagi algun rival que ens pugui batre, no? Tens la sensació, però, que estan escurçant distàncies? L'any passat em va semblar que el Girona havia fet un pas endavant i aquest any em penso que ha fet un pas enrere. És a dir, jo crec que la coreografia d'aquest any ens hem superat amb la de l'any passat i que el Girona, pel mateix estil, ha baixat un escaló. Jo penso que la coreografia del Girona no és innovadora, no ha fet un pas endavant, ha buscat coses que ja havia fet i les ha repetit i llavors no hi ha posat velocitat, no hi ha posat... coreografia nova, i això fa que, en aquest cas, no has de ser rival en els campionats, com bé s'ha quedat demostrat, no? La diferència de puntuació entre un equip i altre, es veu clar que, doncs, que el Girona aquest any, l'aposta que ha fet no és prou competitiva, no? I hem parlat de la coreografia del grup A, però com veus la resta de plantel, que és la gran família del CPA Olot? En quina situació la veus? Home, la veig bé, el que passa que cada vegada doncs, necessitem
més gent, perquè ens trobem que l'exigència cada vegada és més gran, i això fa que segurament esportistes que podrien estar algun any més al club decideixin deixar-ho, perquè clar, l'exigència és tan gran i la incompatibilitat amb els estudis fa que moltes vegades doncs, no puguin seguir les exigències que el club els demana per formar part del primer equip, i això fa que moltes ho deixin. I llavors, clar, en un parell d'anys ens n'han plegat moltes, i això fa que el planter podent arribar a temps d'estar a punt per fer el salt al primer equip, no? Tornem a tenir un equip juvenil que ho ha fet molt bé, és un equip que va aprendre i aprendrà aquest any perquè tornarà a participar en el Campionat d'Espanya. Això ja és un premi gran, han d'anar a aprendre. Jo penso que participar en el Campionat d'Espanya farà doncs, que molts dels ells ho visquin amb molta intensitat i que tinguem un altre cop esportistes que valgui la pena per pujar al primer equip. Que guanyin galons. Exactament, sí, sí, que toquin pista i que, bueno, que com més campionats i com més nervis passen, al final acabes tinguent en menys i això fa que bueno, surtin a pista amb un altre caire, no? Suposo que aquest darrer any ha estat força més tranquil que els quatre anteriors, Joan. No sé si tornaries. Són etapes. Jo penso que la meva etapa ja ha passat. Vaig disfrutar molt quan hi vaig estar i jo penso que és d'aquelles coses que ja no hi ha segona volta aquí. Vull dir que estic molt content de com va el club, de com funciona i que ara ho visc igual d'intensament però amb més tranquil·litat. Joan Fàbrega, premi al millor dirigent de club de l'any a Catalunya atorgat per aquesta Junta Directiva de l'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport. Gràcies, de totes maneres, de nou per haver tornat aquí a la banqueta de la televisió a compartir el premi amb tots nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I tornem al futbol i ens anem a Bossa-Tosca, perquè tenia un rival complicat aquest passat dissabte. Afortunadament, els homes del Verdanès doncs, es van imposar per la mínima al Camprodon per 1-0. El conjunt de les preses va aconseguir una gran victòria en la visita del Camprodon. Els de groc van tornar a patir amb la pressió rival, que els anava a buscar pràcticament fins al porter, però aquest cop no es van deixar intimidar i mitjançant el joc al qual ens tenen acostumats des de principi de temporada, va saber emportar-se els 3 punts. L'1-0, amb gol de Sergi Amargan, manté el Bossa-Tosca líder de la categoria. Després d'una mala ratxa de resultats i de joc, el Bossa-Tosca va poder tornar a alinear tota la temporada amb la victòria del joc exhibit davant el Camprodon. Els garrotxins van tornar a patir una pressió alta, però aquest cop se'n van sortir. El central Francesc Dorca va acompanyar Gerard Jordà al mig del camp en un doble pivot que ja es va poder veure al final del partit davant l'Escala i que va fer guanyar fluïdesa al joc local. La primera ocasió de gol va ser visitant. Un xut des de fora l'àrea d'Àlex Pagès que va picar el pal. Va ser un avís pel Bossa-Tosca que va despertar. Primer un xut de Messi va acabar en córner i al llançar-lo la jugada assajada pel Bossa-Tosca va funcionar a la perfecció, però el xut de Pol Serra també va impactar amb el pal. El partit estava sent groc, tot i que el Camprodon buscava la porteria en perill. Una falta aparentment inofensiva al mig del camp va provocar el primer gol. L'experiència és bona consellera i el capità Francesc Dorca va sacar ràpid la falta i va deixar sol Sergi Amargan, que va controlar i va definir a perfecció, deixant sense resposta el porter visitant. Els locals ja havien aconseguit el més complicat, posar-se per davant. Sabem que el Bossa-Tosca és un equip que elabora molt, bastant similar a nosaltres, amb un joc bastant similar. Bueno, hem intentat buscar els de dalt, ells han contrarrestat doncs, intentant estirar una miqueta més l'equip i llavors apropant una mica la pressió. Penso que hem estat bastant ben encertats, penso que hem fet un molt bon partit i bueno, al final el que l'acaba posant a dins és qui s'emporta el partit i bueno, per tant se'ls ha de felicitar i prou. Hem treballat més al seu camp que no pas al nostre, per tant vol dir que jo penso que la valoració del meu equip doncs, és molt positiva, per tant, tot i que la derrota són d'aquells partits que marxes doncs, amb la consciència tranquil·la. No? El Camprodon va reaccionar i va tenir un parell de bones oportunitats, però el resultat no es va moure. La segona meitat va començar amb una bona intervenció de l'Eix Prunés, que va rebutjar un xut al primer pal. Eren moments en què el Bossa-Tosca tenia la pilota, però no aconseguia arribar en perill i el Camprodon va començar a visitar la porteria rival. Poc després, Joan Carré va tenir una de les oportunitats més clares visitant. El seu xut, però, va marxar per sobre el travesser. Sí, allà ja ens va costar molt, amb un 1-0, però ens va costar molt, ens podíem haver marcat ells abans. Bueno, sabíem que ens vindrien a apretar dalt i, bueno, com sempre, no hem jugat gaire bé, no, ens costa molt, no acabem de proposar gaire res, però bueno, al final sempre avui te marquem, guanyem i a la sort que tenim, segurament. Tot, no, dic que tots venen aquí, ens dominen, i que, però no acaben de marcar i nosaltres sí i guanyem. Bueno,
Just sí, perquè hem marcat un gol i ells no, però segurament ells han proposat més que nosaltres, com molts equips, i però que l'hem guanyat nosaltres sempre, i anem primers, i això és el que compta. Poc després, Pol Canseco, que havia entrat feia poc, va tenir l'ocasió d'empatar per al Camprodon. El seu xut amb l'esquerra, però, va picar el pal de nou. Va ser l'última oportunitat de gol del Camprodon, que no va poder trobar l'empat al final. El líder es manté intractable a casa, on segueix sense perdre, i dona un pas més cap a l'ascens. Doncs amb el resultat del Bosc de Tosca, amb aquest 1-0, el Bosc de Tosca segueix líder de la classificació d'aquesta segona catalana, amb 44 punts, seguit del Banyoles amb 43 i el Bescanó amb 41. Afortunadament, doncs, torna a agafar una mica de distància el Bosc de Tosca al capdavant d'aquesta classificació, malgrat que encara té el Banyoles a un sol punt de diferència. I anem a repassar els resultats de la tercera catalana. Són els que podem veure en pantalla. Santa Pau 1, Sant Jaume de Llierca 0, Fornells 0, Besalú 0, Celrà 1, Atlètic Sant Pons 5, Sant Gregori 3, Sant Privat d'en Bas 0, Unió Girona 2, Quart 0, Atlètic Banyoles 1, Amer 2, Les Preses 2, Girona Sàbat 2, Porqueres 9, Les Planes 0 i el partit entre el Sant Joanenc i l'Hostoles es va haver de suspendre. A la classificació, Porqueres líder amb 46 punts, seguit de Girona Sàbat amb 45 i Sant Jaume de Llierca, que baixa arran d'aquesta derrota contra el Santa Pau, en té 44. Tanca la classificació el Sant Privat amb 19 punts, Les Preses amb 18 i Les Planes amb 14. I a la quarta catalana, els resultats de la jornada són els següents. Sant Esteve d'en Bas 6, Cornellà de Terri B 0, Castellfollit 0, Ripoll 7, Fontcoberta 5, Cabadesenc B 0, Atlètic Olot 0, Osor 5, La Canya 0, Atlètic Llierca 0, Montagut 3, La Cellera 2, Camós 4, Serinyà 1 i el partit entre el Sant Miquel de Campmajor i els Joanetes es va haver de suspendre. A la classificació, Ripoll líder amb 53 punts, seguit de Sant Esteve d'en Bas amb 50 i Fontcoberta amb 45, empatat amb l'Osor. I ara anem a repassar els resultats del futbol femení. Comencem pel Club Escola de Futbol Vall d'en Bas. Males notícies, va perdre 3-7 amb un hat-trick de Júlia Santos, però 3-7 contra el Palau Tordera. El Vall d'en Bas segueix en aquesta setena posició amb 26 punts. I a la segona catalana, el Sant Esteve d'en Bas segueix líder, tot i perdre el seu partit contra el Paradenc B per 2-0. El Sant Esteve d'en Bas té 40 punts i està empatat amb el Guíxols. Anem ara a repassar una mica el món del vòlei, perquè no tenim bones notícies aquesta jornada en els partits a pista contrària del Club Vòlei Olot Sènior Masculí i el Club Vòlei Olot Sènior Femení. El que veiem en imatges és el Vòlei Olot Vikings Vòlei del Prat de Llobregat, que va acabar amb un resultat de 3-0. Cada set va acabar decidint-se per 25-20, 27-25 i 25-14. El Club Vòlei Olot es va veure totalment superat pels del Baix Llobregat. A la classificació, el Club Vòlei Olot és vuitè amb 17 punts, però molt a prop de la zona de descens que marca el Barça amb 15 punts i l'Ítaca Manresa, cuer de la categoria, amb 10 punts. I també tenim imatges del partit que va jugar el Club Vòlei Olot Sènior Femení a la pista del Sant Just. Són les que tenim en pantalla. També mala actitud, o mal partit, podríem dir-ne, de les noies de Miquel Roca, que van perdre per 25-18, 25-19 i 25-14 en l'últim i definitiu set. 3-0, que impedeix que les olotines certifiquin doncs, la seva bona posició en aquesta lliga de l'ascens de categoria. Potser hauran de patir més el compte. Esperem que tornin a trobar la bona línia en els propers partits. Aquest resultat deixa les olotines a la cinquena posició, una posició que les deixaria fora d'aquesta promoció d'ascens a la primera catalana. Els equips que ocupen aquesta zona d'ascens són el Sant Andreu de Cornellà amb 9 punts, el Mataró també amb 9 punts i el Sant Just també amb 9 punts. L'Hospitalet és l'últim que marca aquesta línia amb 3 punts empatat amb el Club Vòlei Olot. Passem ara a parlar del bàsquet i comencem per els ànims que feia Francesc Rivera Titot al Club Bàsquet Garrotxa. Malauradament, però, no van tenir bon resultat.
força al Club Bàsquet Garrotxa demà contra el Montgat, me cago en Déu. Vinga! Malauradament, doncs, no li va donar sort Francesc Ribera Titot al Club Bàsquet Garrotxa, que va perdre per només 2 punts contra el Montgat per 64 a 66. El Club Bàsquet Garrotxa ocupa el primer lloc de la zona de promoció de descens amb 26 punts, empatat, això sí, amb el Santa Eugènia i el Salt, però que tenen un partit menys. I en bàsquet femení, el Club Bàsquet Olot va guanyar 78 a 47 al Minguella de Badalona. Bon resultat per les noies d'Albert Ferrés, que es troben tranquil·les en aquesta 7a posició amb 27 punts. Malauradament no es poden despistar perquè el Lipsi en té 26 i el primer, el Minguella Badalona, que marca aquesta zona de promoció de descens, en té 25. I ara anem a parlar de karts, perquè el pilot de karts, Genís Civico, va córrer aquest passat cap de setmana a Itàlia, al karting del sud del Garda, i va aconseguir una magnífica remuntada en la categoria de motor de hockey júnior. Va sortir de la 22a posició per acabar la carrera en la 7a posició d'aquest trofeu de primavera. Bon resultat per Genís Civico en aquest campionat de karts italià. I anem a veure les últimes imatges que ha penjat Júlia Paniola, la tenista, a l'Instagram. Són unes sèries dels seus entrenaments que ens mostren que va a un ritme molt elevat per preparar la temporada de tennis. Veiem bones evolucions per part de Júlia Paniola. I amb les imatges de Júlia Paniola acabem el programa d'aquesta setmana. Nosaltres hi tornem la setmana que ve, com sempre, amb tot l'esport de proximitat, aquí, a Olot Televisió, asseguts a la banqueta. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.